Què tal? Bueno, tornem a estar aquí per explicar-vos que el videoclip que vam fer no va acabar de funcionar gaire bé, però... Home, té 13 visites. Bueno, en té 23, però tu lo teu. Bueno, el cas és que, mira, de tot se n'aprèn. Bé, jo no vaig aprendre gaire res, eh? Sí, Pol, que vas aprendre coses, ja veuràs, tu ja... Bueno, mira, molta tecnologia i moltes xarxes socials i molta merda d'aquesta, però quants grups dels bons han sortit realment d'internet? U2? Home, U2 no, però n'hi ha molts que... M'estàs donant la raó, Joan, no? U2 no. Bon Jovi... Tampoc? No. Charango? Ah, tampoc. Doncs el Ramon de les Olives tampoc. Que ho hem vist clar, que ja sabem què hem de fer per triomfar. Pol, què hem de fer? Sortir a la tele. Ai. Vale, quin és el plan? Esperar-la aquí fins que surti. Però... aquí, a la Melero? Hòstia puta, Pol, t'ho he dit 1000 vegades. A la Viviana Vallvé del Canal 33, que fa els programes aquests que no els entén ningú, però que surts. Bueno, perdona, jo sí que els entenc, eh? I per què no li diem a la Melero? Jo trobo que és com una nina. A veure, Pol, digue'm una cosa. Jo tinc pinta d'àvia? Faig cara de saber on està Sant Joan de les Abadesses? No, però... Que no anirem al programa de la Melero, punto. Que vull a la Viviana Vallvé, ja està. Que la vull aconseguir, vull parlar amb ella, vull que ens aconsegueixi una entrevista. Però si no vol, què? Voldrà. No és aquella del que puja el cotxe? Viviana! Espera, que volem sortir al caràcter! Ràpid, veniu, que l'hem de seguir. Però que t'has tornat boig? Deixa'm les claus del cotxe. Però tu tens carnet de conduir? Vale, condueix tu, però ja... Molt bé. I ara què? Allà... Estupendo... Tu saps, no, que tenim pressa? Bueno, Ricardo, jo més ràpid no puc anar, eh? Nois, jo ja no la veig, no sé cap on han tirat, eh? Ai, estic que lluny que estic. Pues no arribo amb els peus als pedals. Ara sí. Millor? Sí, estupendo. Clar, ara els miralls no estan bé. Joan, pots conduir tu, sisplau? Sí, escolta, Pol, canviem, eh? Home, va, sí. No... Va, collons, per l'amor de Déu! Hosti, però com pots conduir així? Pots fer el favor d'anar una mica ràpid? Primer de tot la seguretat, eh? Ve algú? Jo t'aviso. Ja n'he tingut prou. Viviana! Bueno, sí, clar, però tu m'avises si ve algú, eh? Sí. Què collons passa? Listo? Vull veure la babilla al terra. Ara, valiente. Que intentàveu fer? Què? No, a veure, sona estrany, eh? Però estàvem intentant atrapar la Viviana Vallvés, la presentadora aquesta de la tele. Home, la Viviana... Som molt amics amb la Vivi. Tu ets col·lega de la Viviana Vallvé? Sí, i amb el Buenafuente, i Alberto, i el Rodríguez Picó... Ens podries passar el seu telèfon? Del Rodríguez Picó. No. De la Viviana. Vinga, apunta. 699. Gràcies. Què? Que és maca. Sí? Però que no. Bé, sempre li podem dir a la... No perseguirem a la Melero, Pol. Corrandes de la parella estable. Soldadet. No, jo sóc més de dona estrangera. Però què dius? Va, home, va. Mira, primer,
benvolgut, després el mar i després soldader. No és el Jordi Basté! Jordi! Però, Pol, que t'has tornat boig! Qui és el Jordi Basté? Coi, el Jordi Basté, el del món de RAC1, el de la ràdio. I Pol, tu què fas, que el coneixes? No, però Jordi! Para ja, home, que estem aquí parlant tranquil·lament. Ja, hòstia. Aquest home té més de 500.000 d'oients cada matí. Aquest home sí que ens aniria bé que ens fes una entrevista. En sèrio? Home, què tal? No, crec que no ens coneixem de res, però que sàpigues que sóc un gran admirador teu. Molt bé. Que ho sàpigues, Molt bé, encantat, Una cosa.